Doncs sí, ja som a la taula, assegudetes, perquè tenim en Josep Duran, químic, professor de la Facultat de Ciències de la Universitat de Girona, i aquí m'han posat unes ulleres, no sé per què, que m'ho explicareu després. Què tal, Josep? Molt bé, molt bona tarda i gràcies per convidar-me. Al contrari, molt contents de que estiguis aquí. Josep, tu fa 30 anys que et dediques a la docència, sempre has fet una docència creativa, una cosa que ara ja és més habitual a les aules, però tu vas ser un pioner. També t'has dedicat a la divulgació científica i amb el propòsit de crear o de despertar aquest coquet per la química, que habitualment s'associa amb una assignatura de les més dures. Sí, la veritat és que cada vegada hi ha més tendència a fer les classes amb la intenció de fomentar la participació dels estudiants, de fer que siguin els estudiants al centre del procés d'ensenyament-aprenentatge. Però també està clar que les emocions també juguen un paper important, i és en aquestes emocions on també crec que precisament els experiments, i pel fet que la química és una ciència experimental, crec que juguen un paper importantíssim. I és aquí on hem trobat la manera de lligar una cosa amb l'altra. Clar, tu el 2008 comences a fer tallers presencials dedicat molt als mestres, que puguin veure experiments en directe. Anys després, el 2013, crees un projecte audiovisual on comences a fer experiments ja més complicats de fer. Sí, de fet, tot va començar amb un projecte anomenat Reacció Explota, que, com molt bé expliques, anàvem als instituts a fer experiments. El que passa és que, esclar, això té una dificultat. Té una dificultat i és que normalment els fèiem a l'aula, i que aquests experiments que fèiem a l'aula havien de tenir unes determinades condicions, com per exemple no ser perillosos, no podíem fer experiments molt cars ni difícils de fer. Aleshores vàrem pensar que una bona opció seria gravar-los. I aquí vam començar amb un projecte, precisament amb la xarxa de televisions locals, amb un programa anomenat Copèrnic, que, si no recordo malament, devia ser cap allà el 2010, que vàrem fer 26 vídeos. I a partir d'aquí, doncs bé, coincidint amb el creixement de YouTube, vàrem creure que també podíem aprofitar aquest portal per fer experiments portats per nosaltres mateixos. I aquí estic amb un dels projectes que vàrem desenvolupar, aquest és un dels meus companys, en Pep Anton Vieta, amb el qual... Uau, això és química, no? Amb el Uau, això és química. En Pep Anton va fer el doctorat, precisament en comunicació científica. I feu de tot. I aquesta és molt bona perquè aquí... Nitrogen, no? Sí, vàrem posar nitrogen líquid a dintre d'una piscina. En vàrem posar, és a dir, només una capa molt superficial de nitrogen líquid, mentre que l'aigua era igualment calenta. El que passa és que, esclar, quan poses nitrogen líquid que està a 196 graus sota zero amb una cosa calenta com és l'aigua, doncs de seguida fa aquest efecte que veiem tan bonic i que no deixa de ser un nuvolet. Clar, exacte, condensació. Aquí està. Doncs, Josep, el format vídeo va començar a agafar volada, vas crear el canal de YouTube Reacció Explota i el 2017 incorpores a un alumne teu de la facultat, l'Aitami Soto, i ara us heu convertit, aquí el veiem en pantalla, i ara sou el canal de química més important en llengua espanyola i teniu vídeos amb més d'1.300.000 reproduccions. Efectivament. Mira, tot va començar amb l'Aitami, que llavors era estudiant de darrer curs del grau, i va dir, ostres, crec que he trobat un forat, diguem-ne, en el que és la divulgació. Hi ha molta gent que divulga física, hi ha molta gent que divulga matemàtiques, hi ha gent que divulga química, però són experiments senzills per nens petits o són classes, resolució de problemes. I nosaltres ell, precisament, va veure que hi havia una possibilitat de fer vídeos amb experiments però que fossin l'excusa per un fil conductor, per parlar de ciència, per parlar de química. I aquí, precisament, és on hem estat treballant aquests últims anys, com dius, amb un èxit bastant gran. Doncs ara sí que ha arribat el moment que li diguem a l'Alfred per què has portat aquestes ulleres que té aquí sobre la taula. Doncs mira, hem portat, no perquè sigui perillós el que farem, però com que sempre diem als nostres alumnes que s'han de seguir les normes de seguretat, ens posarem ulleres, perquè aquí he portat uns gasos que estan a dintre d'aquests envasos, que estan a una baixa pressió, estan a molt baixa pressió. S'anomenen gasos enrarits, en general. Posa-te-les, Jo no en tinc. Jo m'hauré d'allunyar de la taula per si això explota. Estàs molt lluny. No pas d'explotar. Mira, precisament aquí dintre tenim un gas que s'anomena neó. El neó es va fer famós a finals del segle passat perquè va il·luminar ciutats com Las Vegas. Segurament molts de vosaltres ja coneixeu quin és el color de les llums de neó,
Però per veure'l bé potser hauríem de baixar una miqueta les llums. Us sembla? Vinga, i tant. Mira. Bé, aquí he portat una bobina Tesla. Una bobina Tesla genera un voltatge molt important. Ara l'he engegat. I quan hi acostem aquesta... mira, guaita, fixa't que ja només d'acostar-lo una miqueta ja s'encén, eh? Mireu, Sí, mira. veieu el que succeeix? Bé, ara en aquests moments, aquí dintre d'aquest recipient, d'aquest cilindre, tenim aquest gas neó que s'està convertint en plasma. En aquest moment s'està ionitzant. Per tant, aquí teníem àtoms de neó, perquè el neó no forma molècules, sinó que forma àtoms, i aquests àtoms s'estan convertint en ions. Per tant, aquí hi ha cations, hi ha anions, hi ha electrons per aquí polarant amb una mena de sopa, que no ens ha d'estranyar, perquè, de fet, el plasma a la Terra és relativament poc abundant, però és l'estat de la matèria més abundant a l'univers. I quan ens heu ensenyat la caràtula, hem vist plasma, perquè hem vist una aurora boreal. I les aurores boreals, doncs, també són plasma. Ens agraden molt les aurores boreals en aquest programa. Jo no n'he vist mai cap, però la veritat és que m'agradaria, Aquest és el color del neó, aquest color ens resulta familiar. Ataronjat. Ataronjat, efectivament. N'he portat d'altres, El que passa és que no es veuen tan bé. Aquest és l'argó. Aquest el color és molt més pàl·lid, molt més delicat. A veure, aquí, gràcies. Aquest és molt més delicat, un color pàl·lid, un color blavós. Mira, com el fons del plató, justament. Exacte, com el fons que tenim. I aquest és criptó. I aquest també és com blavós. Aquest, sí, és poder més blanquinós, I per què canvia el color? Bé, perquè, esclar, també depèn de l'àtom que hi hagi i de l'energia que pugui ser capaç de transformar. És a dir, aquí el que passa és que els àtoms absorbeixen l'energia d'una manera i la desprenen d'una altra, en forma de llum visible. I això també és el que passa en aquest tub fluorescent. Aquest tub fluorescent, ara, encara que veig en pantalla que es veu bastant bé, es veurà que quan l'acosti es posa a brillar, s'encén. S'encén sense haver-lo endollat. Aquí dintre també hi ha un gas enrarit. Precisament aquí el que tenim és mercuri a molt baixa pressió. Per això, moltes vegades expliquem que els tubs fluorescents no s'han de trencar, perquè a part que aquí dintre hi ha un recobriment, aquest recobriment que veiem brillar, que és de color blanc, doncs a part d'això hi ha mercuri a molt baixa pressió. Per tant, hem de portar-lo al lloc on s'han de posar recipients perillosos o substàncies perilloses, no? Aquí està. No s'han de trencar, els fluorescents, perquè precisament tenen aquest mercuri a baixa pressió, que quan brilla, que quan es posa a vibrar, brilla amb una llum que no es veu. I direu, home, però si jo ara estic veient la llum. Sí, però suposo que us recordeu que a les discoteques hi ha uns fluorescents que són de llum negra, anomenats de llum negra. Allò és ultraviolat. En realitat, el que estan fent aquest plasma aquí dintre està brillant amb llum ultraviolada, però que nosaltres no veiem. Perquè la puguem veure, és precisament per això que aquest tub ha estat recobert amb una substància que sí, que reacciona amb la llum ultraviolada i emet llum visible, com fan aquests altres fluorescents d'aquí. Aquí el tenim. I tant. I com es relaciona això amb el nostre entorn més immediat? Doncs bé, com que sé que hi ha molts professors i professores que segueixen aquest programa, doncs he pensat que seria una bona idea, ja que tenim una bobina Tesla, que és relativament econòmica, i que he portat uns quants tubs de gas, però potser amb una segons quina escola no s'ho poden permetre, doncs si volen fer plasma ho poden fer molt fàcilment amb una xeringa com aquesta. A dintre d'aquesta xeringa, ara pràcticament està buit, perquè l'he buidat, hi he posat una clau, per tant ara aquí pràcticament no hi ha res, hi ha molt poca quantitat de matèria, d'aire, però si jo ara l'estiro, el que faig és que faig un buit bastant gran, amb la qual cosa aconsegueixo que es formi un gas enrarit com el que teníem. Quan jo l'acosto aquí, es veu una miqueta, no gaire, espera't, estiraré una mica més, ara, s'il·lumina una mica, no sé si es veu bé, perdó, ara, aquí. El blavet. És que... Coses del directe, la ciència en directe és el que té? Escolta'm, doncs aquest experiment sí que és fàcil de fer. Aquest experiment és molt fàcil de fer. Ara, que es veu, no sé si es veu. Si no, tots els mestres que ens estiguin veient i que vulguin fer experiments com aquest, doncs només han de consultar el teu canal de YouTube, Reacciona, Explota. Ja em puc treure les ulleres? Ja pots. Sí? Només una cosa, dir-vos que precisament el que hem vist aquí
és el mateix color que passen els llamps. De fet, el llamp també és una forma de plasma, i aquest color que hem vist a dintre de la xeringa és el mateix color que un llamp. Doncs vinga, ja tenim l'explicació feta. Una explicació sobre el color del llamp. Escolta'm, hem d'acabar Hem d'acabar ja. i volem... Tu on vas néixer? Jo a Girona. A Girona, a Girona capital. Vols saber el temps que feia el dia 5 de maig de 1966, que és quan vas néixer? Molt bé, doncs m'agradaria. Doncs mira, aquí tens el mapa. I aquest mapa indica que teníem un anticicló a les Açores, un altre a la Mediterrània i Girona molt tranquil·leta. Per tant, la situació meteorològica a Girona aquell dia era francament tranquil·la, relaxada, perquè poguessis començar a fer experiments amb tranquil·litat. Doncs Josep, moltes gràcies per haver vingut al programa i gràcies per la tasca de divulgació tan important que feu. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Josep.